hi ha molts projectes petits com el nostre que realment sí que pots fer coses, els pots fer des d'aquí, no has d'invertir diners i realment estàs fent un canvi. La Fira UPF Solidària és un espai on tots els membres de la comunitat universitària, estudiants, però també treballadors de l'administració o professors poden compartir tota aquella dedicació que fan als altres a través de les seves associacions. És un punt de trobada on explicar què fan i buscar noves aliances. Creiem que la universitat també és un lloc on, a més de la formació reglada, té la finalitat de compartir i ajudar a créixer com a persones i el benestar de la societat. El voluntariat és una molt bona manera. Formo part de Stop Mare Mortum, que és una plataforma ciutadana que treballem principalment amb tres eixos. Una és la sensibilització, la mobilització ciutadana, per després poder fer incidència política. Doncs aleshores, quan vinc a una fira d'aquestes, formo part de la tasca aquesta de sensibilització, no? De conscienciar persones, en aquest cas persones joves, perquè després el nostre discurs arribi a tota la ciutadania i aleshores puguem fer una tasca d'incidència que sigui més efectiva i ens doni més legitimitat. A mi el que m'agrada veure en aquestes fires és molta gent treballant i molta gent assistint, perquè això significa que l'esperit solidari d'aquest país es viu no només de paraula i perquè llegim o veiem als mitjans, sinó perquè la gent ho porta a l'ànima. Catalunya és un país molt solidari i aquestes fires posen de relleu tota aquesta maquinària que es mou moltes vegades amb bambalines i que aquí es deixa veure. Doncs la Fundació Can Padró vam signar un conveni fa 4 anys amb la Universitat Pompeu Fabra per facilitar que els estudiants de la universitat puguin venir a fer de voluntaris amb nosaltres. És la quarta vegada que venim aquí a la Fira UPF Solidària perquè és la millor manera que tenim per parlar de tu a tu amb tots els membres de la comunitat universitària per explicar els nostres projectes. Es el mensaje que queremos mandar a la comunidad universitaria desde el proyecto En Tándem sería que los estudiantes se motiven a involucrarse en proyectos solidarios como el nuestro, que es un proyecto de voluntariado social. Gracias a la Pompeu Fabra hay algunos créditos que pueden ser dados a los voluntarios que hacen nuestro proyecto. Bueno, per nosaltres la Fira Solidària és una oportunitat de donar-nos a conèixer a la Pompeu, que és la meva universitat. És una oportunitat perquè els meus companys de classe, de carrera, de tot el grup d'amics vinguin aquí i sàpiguen realment què faig, i a part d'això també intentar-los involucrar en aquest projecte, que és un projecte molt petitó, i per tant aquestes oportunitats ens serveixen com d'altaveu aquí a Barcelona. És una gran oportunitat per nosaltres conèixer els estudiants que a sobre amb estudis superiors ens volen donar un cop de mà, amb idiomes i amb molta força, i també ens aporta la possibilitat de fer incidència també a nivell social, no només perquè la gent pugui ser voluntària, sinó perquè sàpiguen la situació de primera mà des dels que estem treballant des de dintre l'acollida de persones refugiades.